Ibrahim Afellay ja ha firmat el contracte que el vincularà al Barça per al que queda d'aquesta temporada i 4 més. L'holandès ha costat 3 milions d'euros i té una clàusula de rescisió de 100 milions. El PSV reserva un percentatge en el cas d'un possible traspàs al migcampista en un futur. L'operació també inclou el compromís de jugar un amistós amb motiu del centenari del PSV. Afellay, de 24 anys, portarà el número 20, el que portava Deco i el mateix que ell portava a l'equip holandès. En la presentació oficial, Afellay ja ha demostrat que es vol integrar ràpidament. Buenos días. Estoy muy feliz de formar parte de la familia del mejor club del mundo. Voy a elogiar con orgullo y respeto la camiseta del Barça. El Barça es más que un club. Gracias a todos. Feliz Navidad. Y visca el Barça. Afellay, com la resta dels seus companys, té vacances aquests dies a Nadal, uns dies de descans que alguns aprofiten